M'agradaria que a Barcelona doncs, poguéssim comptar molt més amb un ecosistema d'emprenedoria que des de les institucions ens mobilitzés, ens reunís. Què necessitem? Polítiques d'ocupació, necessitem que els salaris estiguin molt més actualitzats, que hi hagi molt més igualtat i que al mateix temps doncs, es promoguin aquest tipus d'iniciatives.